El pavelló de Suècia acollirà demà divendres el Dia d'Europa del Berguedà. L'acte començarà a 6:45 de la tarda amb la hissada de la bandera del país homenatjat, que enguany correspon a Dinamarca. La cerimònia comptarà amb la presència del cònsol general danès a l'acte, a més de les autoritats locals i el president del Casal d'Europa, Eduard Barcons. Després, ja a l'interior del pavelló, es farà la presentació de Dinamarca i la seva significació europea. Acte seguit es procedirà al lliurament dels Premis Enric Gibert, que guarden els millors treballs de recerca dels estudiants de batxillerat de la comarca. També es lliuraran els reconeixements de les empreses berguedanes amb més projecció a Europa i la que ha tingut més compromís amb el medi ambient. Finalment es farà també la presentació dels Premis Berguedans al Món i els Premis Saida Catalán, instaurats per l'Associació de Dones del Berguedà. La novetat de la vetllada serà el lliurament del Premi Pere Comas i Calvet en la seva primera edició. Aquest guardó, que du el nom del Berguedà que fou conseller de Justícia de la Generalitat Republicana, ha estat creat pel Casal d'Europa del Berguedà. L'objectiu és reconèixer el municipi amb més vocació europea de l'any de la comarca. El Dia d'Europa del Berguedà estarà amenitzat per la coral de l'Escola Municipal de Música de Berga, formació que oferirà un petit recital per tancar l'acte.